gusta experimentar y me gusta construir, me gusta ir probando. La idea era tener un sound system lo más ecológico posible y transportarlo con bicicletas, que se recupere energía del sol, no usar un vehículo de combustión para trasladar un sound system. Muchas veces es que están los festivales y se jactan, por ejemplo, de tener un vaso ecológico, ¿no? Ay, no, levantan la bandera a los cuatro vientos diciendo tenemos vasos ecológicos, este festival es ecológico. Sí, pero detrás del escenario hay containers enormes de generadores de electricidad, diésel, tirando un montón de humo y generando miles y miles de kilowatts para la gente que está ahí disfrutando. Está bien disfrutar, pero me parece un derroche de energía muy grande. Porque si hiciéramos una cuenta de división de cuánta energía se utiliza para cada persona, para las luces, las pantallas, mover todos esos camiones, es un impacto muy fuerte. Entonces yo creo que se podrían hacer eventos un poco más reducidos. Pensar en que a veces se podrían hacer las cosas más locales, por eso la idea de la bici, y de no tener que trasladar un equipo de música 100 kilómetros cuando quizás en el barrio hay un equipo de música. La meva família són de Jamaica, però jo coneixia més la part de dancehall. Llavors ha sigut molt guai de conèixer a la gent de Pepper Rockets. Vaig aprendre moltes coses sobre la història de reggae que abans no sabia. El Sound System per a mi és cultura. Va ser una trobada on reunien la gent amb altaveu i era un espai per a la comunitat, a Jamaica i pels pobres. Van crear un lloc on podien compartir música. Feia una festa barata. Va ser com un lloc on podien ballar, un lloc on podien compartir els dolors i missatges d'esperança. Contact, I need a contact. It's been a moment and I feel... Hi ha festivals que promueven música negra, no? I que van de sound system i van de música de reggae o coses de blues i tal, i després veus que hi ha com dues persones que són negres, no? A mi me molaria veure com més espais de sound system on hi ha conversa, on hi ha, o sigui, festes de dia a nit, no? I no només de nit o només de dia, sinó una mica més de... fem una mica de cultura, invitem a gent a parlar de les seves experiències, perquè el Sound System també parla més de el que està passant aquí en el barri, no? Llavors no és només de tenir la música més guai que fa que tota la gent baila, que mola, que és bé, no? Però també aquest punt de una mica més de parlar de les coses que està passant, no? O obrir l'espai per, no sé, per saber què està passant a vosaltres també o per què has vingut avui, no?